La setmana passada va tenir lloc a la Sala Gòtica la xerrada sobre seguretat i salut per la gent gran. Aquesta xerrada es va planificar a finals del 2017 per part de l'anterior govern, però no va tenir prou assistència, i atenent a l'interès de l'acte, la regidoria de gent gran actual ha volgut tornar-la a organitzar. És una xerrada que va impartir la Guàrdia Urbana i la Creu Roja. Els primers van parlar sobre seguretat donant consells sobre com evitar robatoris i com protegir-se. Afortunadament aquí a Molins de Rei no tenim moltes situacions d'aquestes que robin a la gent i això, però bueno, som petits de sus que podem tenir o a lo millor quan te piquen demanant les dades del rebut o com el moneder quan tu vas a comprar, on l'has de posar, com has de portar el bolso, coses d'aquestes. Són consells que donem, que són molt senzills i pràctics. I per altra banda, la Creu Roja donava consells sobre salut. Nosaltres en aquesta xerrada el que pretenem és difondre un projecte que Jo em protegeixo, d'acord? Va sobre l'onada de calor que ens ve ara, concretament aquests dies no, però ens vindrà ara. I el que pretenem és bueno, donar consells i donar petites eines perquè sigui millor per la gent gran i pugui apel·liar una mica l'onada aquesta de calor que ens ve a l'estiu. Donarem consells com l'alimentació que s'ha de seguir a l'estiu, l'aigua que s'ha de beure, la protecció que s'ha de tenir a casa i a fora de casa, bueno, petits consells així sobre aquest camí. Va ser una xerrada interactiva on es va exposar diferents situacions de risc i com afrontar-les. Tots els assistents van rebre un tríptic informatiu sobre els dos temes i van tenir un espai per poder fer preguntes, comentar les seves inquietuds, compartir les pors i resoldre els dubtes.